El passat mes de febrer, 5 emissores municipals de ràdio del Baix Ebre i del Montsià, Ràdio Joventut de Masdenverge, la Plana Ràdio de Santa Bàrbara, la Cala Ràdio de l'Ametlla de Mar, Ràdio Delta de Delta Ebre i Ràdio Tortosa, començaven l'aventura d'unir esforços mitjans tècnics i humans per tal d'oferir un programa magazine conjuntament amb continguts informatius de 3 hores de durada cada dia de dilluns a divendres de la 1 del migdia fins les 4 de la tarda, tot amb el suport tècnic i institucional de la Xarxa de Comunicació Local de Catalunya. Aquest divendres 28 de juny, coincidint justament amb el final de la primera temporada, el Dia Terres de l'Ebre ha arribat al programa número 100, 5 mesos de feina conjunta que acaba temporada amb molt bon sabor de boca. Jo crec que ha funcionat bé. Crec que avui que arribem al programa, hem arribat al programa número 100, és un motiu de felicitació per a tothom. Evidentment, sense el treball del dia a dia de cadascun dels professionals d'aquestes emissores, això no seria possible. I també hem notat que al llarg d'aquests mesos, des del febrer fins ara, hem vist com cada vegada hem anat guanyant adeptes d'alguna manera, no? La gent, quan parlaves del programa al principi, evidentment no sabia què era, i hem acabat la temporada en què ens hem fet un petit lloc, no?, al panorama mediàtic de les Terres de l'Ebre. Per tant, la valoració no pot ser més que positiva, no pot ser més que d'agraïment a tothom. Durant aquests programes s'han pogut dur a terme més de 400 entrevistes dintre de les diferents seccions i espais que tenien assignats cadascuna de les emissores. S'han elaborat al voltant d'unes 1.700 notícies exclusivament de les nostres terres, tant d'àmbit general com d'esports. I a partir del proper dilluns, dia 1 de juliol, durant la temporada d'estiu, el format es reduirà només a una hora al dia, per tornar al format de les 3 hores a partir de principis de setembre. No obstant això, els responsables del programa ja han anunciat que en la propera temporada s'introduiran petites variacions en l'estructura del magazín i amb tota probabilitat s'incorporaran més emissores de ràdio i, per tant, més professionals de la comunicació de les Terres de l'Ebre. Acomiadem, bon estiu. Igualment, bon estiu a tots.